En breves momentos va a dar comienzo el pregón que abre las Fiestas Mayores 2015. Avui comencen les festes del nostre poble. Avui estic molt content per dos motius. Primer, perquè són les meues primeres festes com a alcalde. I segon, perquè comptem amb la presència de la nostra veïna i atleta d'èlit internacional, Concha Montaner, pregonera de luxe per a iniciar les festes majors de 2015. Moltes gràcies, Concha, per la teua presència. Sens dubte, eres motiu d'orgull per al nostre poble. I ara, per acabar, em toca donar les gràcies a les claveries. En primer lloc, als clavaris del Carme i a les seues dones. I al seu clavari major, Paco Ferrer. Als clavaris del Crist del Consol i al seu clavari major, Juan Espinosa. I a les festeres de la Puríssima i a la seva clavariesa major, Elia de la Cruz. Moltíssimes gràcies a tots i visquen les festes majors de l'Eliana. Vull donar la més sincera felicitació i agraïment a l'Ajuntament de l'Eliana per col·laborar en tot el necessari i per fer de les nostres festes un referent. Però, sobretot, vull donar l'enhorabona al conjunt de les tres claveries per el treball ben fet, per la dedicació que suposa preparar la festa durant tot un any. Enhorabona principalment als clavaris i festera major. Paco Ferrer Montleón, clavari major de la Verge del Carme. Juan Espinosa Gil, clavari major del Crist del Consol. I Elia de la Cruz Marco, festera major de la Puríssima. Els de l'Eliana sabem treballar, però també sabem divertir-nos. Ja sabeu que en l'Eliana la festa és segura. Moltes gràcies. Vull donar les gràcies, en primer lloc, a les meves companyes i amigues, les festeres de la Puríssima, amb qui he disfrutat aquest any, i als clavaris del Crist del Consol, a qui hem pogut compartir com a grup aquesta experiència que ens ha unit i que va ser inoblidable per a tots. Donar també les gràcies als clavaris de la Verge del Carmen, especialment a tu, Paco. Gràcies també a don Bartolomé, nostre rector, i a l'Ajuntament, principalment a Quique Martínez, amb qui hem compartit més que una organització de festes. Però avui, primer dia de les nostres festes majors 2015, allò més important per a mi és convidar-vos a tots els que disfruteu. Pleneu els carrers de música, de soroll, de bon ambient, de felicitat i de companyerisme, perquè aquest és el verdader esperit de les nostres festes majors. Eixe que dona ganes de passar-ho bé i oblidar-se dels problemes. Espero que majors, xiquets i joves puguem disfrutar tots junts d'aquests 14 dies que ens esperen i que de segur van a ser molt especials. Moltes gràcies a tots. Visca l'Eliana, visquen les festes 2015 i visquen les festes majors. Des d'ací m'agradaria donar les gràcies a la claveria del Crist, destacant el seu clavari major Paco Pum. Donar les gràcies també, com no, a les nostres festeres de la Puríssima. Com no, a la meva companya Elia de la Cruz. I com no donar les gràcies a la meva claveria del Crist per tot l'esforç que he rebut i el seu recolzament durant tot aquest any. També donar les gràcies al nostre Ajuntament i al nostre regidor de festes, Quique Martínez, per tot la seva ajuda i el seu recolzament que enguany hem rebut d'ell. Us convido a tots a disfrutar des d'ací de les nostres festes, sobretot amb coneixement, i que tots fem d'aquestes festes unes festes inolvidables. Visca l'Eliana i visca les festes majors! Per favor, volguera que me permetireu que enguany les festes les recordem en una persona, en un clavari que tindria que estar així amb nosaltres, que és Pepe Campos. El nostre record, el nostre carinyo per a ell, les festes d'enguany aniran dedicades per a Pepe, de part de tots els clavaris seus del Carmen, el Cristo i la Puríssima i tot el poble de l'Eliana. Gràcies, de veres. Abans, volguera també donar les gràcies, com no,
a les meves persones més properes, a la meva família, per estar sempre amb mi, mon pare, ma mare, el meu germà Carlos, com no el meu nòvio Vicent, que estan sempre apoyant-me en tot lo necessari. I no me puc oblidar d'esta gran família, 40 clavaris, 40 dones, 40 persones importantíssimes que heu estat des del dia 1 i és el millor homenatge que podem fer. Moltíssimes gràcies per estar ahí, clavaris, de veres. Gràcies, i no m'oblide també de les clavaries del Crist del Consol, de Juan, que el seu clavari major, de la Puríssima, d'Elia i de tots vosaltres, que segur que aneu a impregnar el poble d'alegria, de festa, d'il·lusió. Com no, per últim, donar les gràcies a l'Ajuntament, en este cas a Quique, el regidor de festes, al nostre alcalde, a Salva Torrent, i d'una persona que no me puc oblidar, que començà les festes en nosaltres, que sigui José María Ángel, i ara no està, però gràcies també per haver començat les festes 2015. Visquen les festes del Carmen, el Crist i la Puríssima. I com diu el meu germà, Elianer, les festes han començat! Estamos con Concha Montaner, la encargada de dar el pregón de bienvenida a las Fiestas Mayores de la Liana este año 2015. Hola Concha, ¿qué tal? Hola Mariela, muy bien. Este año has sido la encargada de dar el pregón. ¿Cómo te has sentido allá arriba en el balcón? Me ha gustado mucho el pregón, ha sido muy emocionante y muy divertido. ¿Es la primera vez que lo haces? ¿La primera vez que te lo piden? Sí, me lo ha pedido Salva y la verdad es que acepté encantada. Tú eres de aquí de la Liana, sé que vives las fiestas con especial intensidad. ¿Qué significan las fiestas de la Liana para ti? Bueno, nosotros somos de aquí de la Liana, las fiestas, digamos, del día 16 de julio, pues la fiesta del Carmen, donde digamos que es una fiesta para nosotros importante. El día de antes, que se llama la Vespra, cenamos en casa de mi abuela toda la familia, y el día del Carmen pues es un día de fiesta donde yo siempre recuerdo que siempre había un vestido que estrenar, porque era el día de la fiesta. ¿Y este año quieres desearle algo a los festeros, a toda la gente de aquí de la Liana para que las viva como tú las vives? La verdad es que lo han dicho los tres, tanto Elia como Paco como Juan, muy bien. Simplemente que sean unas fiestas inolvidables, que disfruten, que el tiempo está para disfrutarlo y con cabeza, pero que hay que disfrutar. Muy bien, muchas gracias. Vosotros.